És un deure i és una obligació també agrair-li. Sí. I tercera, i ja acabo, agrair a la població de Caldes i al seu ajuntament la bona rebuda, el bon acolliment i el vostre saber fer. Vosaltres heu fet la festa aquest cap de setmana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Miguel Àngel. Gràcies a tots, a l'honorable senyora Sònia Hernández Almodóvar, conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya. Bona Borràs, no canvieu. Sònia! Ei! Sònia! Resta d'autoritats vols convidar a dinar i esclar, tenim a dinar. Se diré fins? Hi ha uns calamars col·locats a la cuina casolana que estan... A tots! Es col·locarà una deixalada. Bé, jo ja la immensa alegria que coneixen vincles molt estrets, molt duradors, que venen de temps enrere.